Maria Balasch, cap de llista d'Ercvic a les pròximes eleccions municipals, vol que la capital d'Osona sigui una ciutat que pugui presumir del seu comerç local. Ho explicava aquest dimecres en la seva primera entrevista com a candidata al programa El Termòmetre de Canal Taronja, Osona i Moianès, on va donar especial importància al mercat municipal i on es va mostrar disconforme amb la gestió que ha dut a terme el govern municipal, sobretot en aquesta última legislatura. No podem presumir del mercat municipal que tenim. Tu vas a donar un vol pel mercat municipal i et cau l'ànima als peus. Som Vic, Vic capital de comarca, Vic ciutat de fires i mercats, i no tenim un mercat municipal. Vas a qualsevol ciutat, és igual, d'aquí, del voltant, Olot, Manlleu, Manresa, a tot arreu tenen un mercat amb cara i ulls. Llavors, el mercat municipal és un clar exemple de fracàs d'aquesta ciutat. Em sap molt greu dir-ho i em fa molta pena, a més, no? Maria Balasch té clara l'aposta per la continuïtat del mercat municipal. La candidata creu que la viabilitat de l'equipament municipal passa principalment per la voluntat política. El que s'ha de fer és recolzar aquests periodistes que fan una feina ingent, que estan aguantant el mercat municipal, i hi han mil maneres de poder salvar aquest mercat. I més, nosaltres ho vam posar sobre la taula diverses vegades. És simplement voluntat. Vols salvar el mercat o no vols salvar el mercat? Llavors, si vols salvar el mercat, trobes la fórmula ja. Entre els periodistes, entre l'Ajuntament, entre inversors, el que sigui, trobaràs la fórmula. Si no la vols salvar, no la trobaràs mai, aquesta fórmula. Ens hem reunit diverses vegades amb els periodistes, estem al seu costat, hem intentat mediar per poder... Però si no hi ha voluntat política, més enllà, nosaltres ja no hi podem anar. A principis d'estiu, el grup municipal d'Ercson Vic denunciava a través d'un comunicat l'ofec econòmic del govern de Vic al mercat municipal. La formació apuntava llavors que amb l'ajuda de la ciutadania es trobaria la manera perquè l'equipament tiri endavant. Quedarà veure quina és l'aposta de cada candidatura per aquest equipament de cara a les pròximes eleccions municipals i com s'acaba materialitzant.